Bueno, fins aquí hem arribat. El millor de tot són les avellanes, que no engreixen, no porten colesterol, bueno, són estupendes. Els croissants, que ja ens els hem acabat. Aquest és el Pere, aquesta sóc jo, i tot això no hauria sigut possible sense l'ajuda inestimable d'aquí, al càmera, el Josep. Jo no soc el càmera. No, no és el càmera, ell és el DJ. Aquest és el Josep, que a més sap tots els balls i s'ha aguantat com un home. I l'ajuda inestimable d'aquest home, que es diu Josep. El barret, em falta el barret. Que jo me l'aprecio molt. Josep, busca el barret, carinyo. El barret, corre. Oh, l'he deixat allà al quarto. Bueno, sí, home. Bueno, aquest home que va sense barret, però us l'heu d'imaginar amb el barret. Es diu Josep. Sí, però no marxis perquè entres igual. Com jo. Aquesta càmera és una canya, eh? Bueno, Josep, digues alguna cosa. Doncs molt agraït a tots per donar-me l'oportunitat d'exercitar la filmació i allò que dius, surti com surti. Ens ho hem passat de conya, eh? Josep. Gràcies pel... Agafa l'avellana. Olé! Ai, quasi bé fallat. Mira on t'ha parat. Mira-la. Olé! Vale.